Què tal? Molt bé, ha funcionat molt bé, és superfàcil, intuïtiu, no sé què vols que et digui. No, res, ja està. Si t'has pogut entendre i has pogut arribar, Sí, què t'ha semblat? ha costat una estona, o sigui, me n'adono que caminant, clar, és molt fàcil d'anar corregint rumb, una altra cosa serà quan vas amb certa velocitat amb el patí, o sigui, el segon punt he estat fotent forces voltes fins a trobar el punt, o sigui, he hagut de corregir 5 o 6 vegades. Caminant és facilíssim, però imagina't la distància que me n'aniré cada vegada amb el patí, canvia de rumb per trobar el punt, aquest costarà molt. O sigui, veig que, és a dir, no sé quin diàmetre has posat. 5 metres. 5 metres. 5 metres. 5 metres, hosti, hauria de ser més fàcil. He estat fotent unes 5 correccions que me l'he passat 5 vegades i jo pensava, imagina que no estic caminant i estic navegant i vaig sentint, hosti, ara torno enrere, ara endavant, ara aquí. Però fàcil, molt intuïtiu, molt fàcil. Molt bé, bueno, que el faràs capaç o què? A provar el circuit. Totalment. A l'ataque. Molt bé, bueno. Sí, circuit tot molt bé, molt fàcil. La veritat és que el primer ha estat anar seguint a les 12, a les 12 i passar la primera a la segona, cling, cling. Així que és molt guapo. Baixant, no sé, de la tercera a la quarta, si virava tal i com tocava la regata, em fotia contra ells que estaven venint tots. Llavors he virat al revés i he fet una trasllotjada rara. Després, realment és molt xulo, perquè un cop entens el sistema, tu vas amb senyida, per exemple, i et va dient, vinga, està a les 9, no? La boia a les 9, I tu dius, vinga, va, però si viro ara, igual no la passo. Llavors t'esperes a sentir les 8. I dius, vinga, llavors he virat. I llavors ja anaves tot el rato, vale, 12, tot i que encara just, perquè em anava dient una, i ja dius, merda, que no arribo i em toca tornar a virar. El que passa és que m'has fotut un error ample, pam, l'he passat. Però és molt intuïtiu, és molt fàcil d'entendre que millor potser a les 8 o millor inclús una mica més, depèn de la corrent, per arribar a la boia i no menjar-te-la. Això s'entén molt bé. I tot molt fàcil, quan vas amb popades i llargos, facilíssim. Has passat bé l'empopada? Sí. Vale, pensava que igual era difícil. Veuràs el circuit on he anat molt recte, crec, o força més, i l'altre he agafat un llargo i després una empopada així per agafar velocitat, o sigui que farà... Però és superintuïtiu, ja penses més o menys on són, no? I per tant vas tirant cap allà. I no sé, tot molt bé, o sigui, en el llargo ha hagut un llargo amb molta velocitat, que vas molt penjat amb el patí molt aixecat i emprenyava tenir que deixar la mà per dir a veure quan estic i si estic bé o no, perquè estàs anant a supervelocitat i vols agafar-te bé. Però per la resta no sé què més dir. Cada quan apretaves més o menys? És a dir, al principi menys, perquè clar, ja et va dient estàs a 200 i pico, 250, 200 eslores i dius, bueno, vaig tirant. I a mesura, m'agrada molt el canvi aquest de to de veu quan passes de les 20 eslores, que veus que s'excita el tema i dius, i t'aixeca un poc el bull, inclús encara molaries tu una mica més, però és molt xulo, passes de 20 i de cop t'ho diu amb una veu una mica més de to d'excitació, i cada vegada més. Potser faltaria que quan arribes a l'eslora et digués, horai, no sé, alguna cosa així guapa de, ei, ja l'has passat, no? I així t'autoexcites. I segueixes, i el mateix que quan acabes, que és tot molt neutre, i molaria alguna cosa, no? I ho simplement... Has sentit les trompetes o no? No les he sentit les trompetes. Saps què passa? Que quan he arribat, sí, potser he apretat massa d'hora, he tornat a apretar ràpid per dir, a veure què més em diu que la direcció, i jo crec que ja us he tallat el següent rotllo que em anava a dir la mateixa PPI, i m'ho he perdut, doncs, això. Però sí que tens ganes d'això. Si hi ha trompetes, està perfecte, perquè ja que estàs seguint així tota l'estona, tens ganes de que algú et feliciti, no? Però trobo això. Potser cada boia, que és veritat que tampoc estàs si estàs en competició, estàs per tonteries i vols concentrar-te. Jo ho he anat fent així. Moltes vegades que surto tot sol, que estàs avorrit, que això és divertíssim, et marques uns objectius virtuals, sense que ningú t'hagi de posar ulles. Inclús trobo que seria divertit estar tots aquí, amb molts varios, fent aquest tipus de regata virtual. És un videojoc, però real, no? Té aquest híbrid així,
molt bé. Sí. Has fet servir-ho del vent? No. No, perquè ja el veus al final. Però el vent... hòstia! Ho sento, me n'he oblidat. Bueno, tampoc et fa falta tu perquè hi veus. Perquè ja veus d'on ve me n'he oblidat d'apretar 2 cops o apretar 3 i veure, no ho he fet. A la gent que hi veu no li fa falta, jo crec. Més que la gent que és invident i que comença a navegar, potser sí que... No, clar, tu ja veus clar d'on ve el vent i clar, i vas senyint acorde a això, o sigui que... Però és excel·lent, o sigui que... No sé què més dir per... No, res, perquè... Per millorar-la. Si has pogut completar el circuit ja és un èxit, no? Inclús ara me n'adono que crec que m'hauria agradat que m'escurcessis la boia per autopicar-te, era molt fàcil, no? Arribar... Era molt fàcil d'arribar i en canvi no ha hagut aquests que et deia abans a la senyida que dius va, miro quan em digui no, perquè serà un angle recte i me la menjaré. Fem-ho al buit i encara segur que no l'hauria passat, però jo m'ha acceptat que l'he passat. Però jo trobo que hauria estat més xulo reduir-ho perquè al final és molt intuïtiu i crec que hauria molat el rotllo de dir merda, l'he passat i haver tingut que corregir no m'ha fet falta. O sigui que no ens ho fossis tant. No has tingut repte, no? Sí. He fet el circuit caminant, fantàstic. Molt bé. Doncs ara faràs a l'aigua. Aquí ha sigut fàcil? Sí. Ha sigut bastant fàcil. Perquè pots fer marxa enrere i de costat. No, perquè he anat recte, he anat recte, o sigui, no m'he equivocat. O sigui, quan em deia a les 12, després em deia a les 11, doncs cap a les 11, bum, ja has arribat. O sigui que aquí ho he trobat fàcil. A l'aigua és una altra història, clar, perquè el barco no es para i va amb inèrcia. Sí, clar. No pots fer marxa enrere ni de costat. Exacte, sí. No, però aquí ho he trobat fàcil. A l'aigua, pel que em dius, no serà tan fàcil. Molt bé. És que m'ha agradat molt. Sí? Has disfrutat? He disfrutat, sí. He pogut acabar el circuit sencer, totes les boies que m'has posat. Al principi era complicat perquè hi ha molt poc vent i a més em trobava amb els júniors pel mig, que sort que algun d'ells se'n sabia més que jo i llavors ja s'ha desviat. I res, doncs després he fet el gir de 180 i ja he fet el triangle i bé, ha pujat el vent, amb la qual l'experiència ha millorat. Vale, molt bé. He intentat fer una senyida amb els ulls tancats, un tros, però ha sigut molt poca estona. Molt poca estona. Però bueno, vull dir, he volgut, no sé, si ho torno a fer, ho provaré una estona més llarga. Sí. Al final... Home, a mi això amb les regates m'aniria molt bé saber els punts exactes de les boies, perquè jo no les veig. Jo vaig seguint a la gent, però moltes vegades no... Sí, en camps de regata grans tens una ajuda extra, no? Sí, això aniria molt bé, però bueno, vull dir... Sí, molt bé. Doncs no sé, l'experiència m'ha agradat l'experiència. Sí que és veritat que amb els canvis de boia apretava, o sigui, fins que no agafava el rumb, perquè dius, quan arribes a la boia et diu a les 8, i vale, a les 8, més o menys ja és així, però fins que et poses a les 8, que llavors ja són les 11 o les 12, doncs llavors ho feia més vegades, no? Però després ja, moltes vegades era per confirmar, no? Perquè en el nostre cas estem veient on anem i agafes un punt de referència, sobretot si vas a la costa, i dius, ja vaig bé, allò són les 12. Però dius, a veure si és veritat. I sí, era veritat, no? Però molt bé, no. Has fet servir el vent o alguna altra cosa? No, he preferit no tocar botons. Era còmode fer servir els auriculars? Sí, inclús amb els guants fas així una vegada i ja està. És que era això també per la comoditat, no? Perquè hi ha altres sistemes que el que fan és que tota l'estona t'ho van dient. No. Llavors es fa pesat. Llavors jo crec que el botó... No, jo crec que no cal. No cal, clar, te podrien dir cada 10 segons o jo què sé, però... No, perquè aquí, en el meu cas, quan necessitava la confirmació ja ho feia. Perquè dius, ja vaig bé, hi havia aquí una boia, dic vaig cap a la boia. O sigui, la boia virtual està a prop. Clar. Igual que amb les boies normals, sempre les deixo passar mai giro a 90 graus. Deixo que la boia estigui una mica més que a darrere, amb el llarg, no? I aquí feia el mateix. Sobretot pensant que dic, quan menys virades faci... O sigui, tothom ha de fer el mínim de virades. Llavors pensava, anem a fer el mínim de virades possibles. Llavors sí que esperava a les 8 o a les 4, això sí. És còmode de portar o t'ha molestat? T'ha molestat o no? No, que va, gens. És que no sabia ni com portava.
O sigui, em molestava més el barret aquest, que a vegades se'm posava així. No, això ni ho notava, eh? Vull dir, bueno, això no és, estic aquí, aquí és còmode. M'apreta una miqueta aquest, però és que no... Navegant no m'ha molestat. Gens ni mica. Bueno, doncs ha sigut tot ajuda, llavors. Tot ajuda. Tot ajuda, sí.